A poques hores de finalitzar el període de campanya, En Comú Podem destaca que la seva acció electoral al Camp de Tarragona demostra que són l'única opció davant la lluita de banderes entre els del bloc del 155 i de la independència. Un motiu pel qual han volgut focalitzar gran part dels seus actes a les perifèries i als barris del Camp de Tarragona per arribar a les persones i sectors més castigats per la crisi. Y por eso apelamos a los barrios, apelamos a la gente de la calle, de las clases populares, a que salga de este bloqueo y apueste por un programa social que de verdad defienda los problemas de la gente. Vivienda, sanidad pública, educación pública, esos son los problemas reales de la gente que tienen en los barrios y en Cataluña. Consideren que són l'única alternativa viable del consens i per tornar a posar l'agenda social al centre del debat parlamentari. De fet, asseguren que aquesta és una postura poc èpica, però que ha calat en la gent de les classes populars i que els ha portat a viure la campanya amb molta il·lusió. Estan convençuts que En Comú Podem tindrà representació tarragonina al Parlament. Y la gente está muy con nosotros, la gente que de verdad tiene problemas reales, que se preocupa por su familia, por su trabajo, por la educación de sus hijos, de verdad se ha dado cuenta de que el bloqueo este en el que nos han metido no sirve para nada. Entonces creemos que vamos a sacar un buen resultado aquí en Tarragona. Recta final d'una campanya electoral on les polítiques socials s'han distanciat de l'atenció mediàtica, un aspecte que des d'En Comú Podem critiquen per basar aquestes eleccions, asseguren, en un debat nacional que no millora la vida dels més afectats per la crisi.